Benvinguts ja a la darrera entrevista que fem de cara a les municipals. Avui és el torn de l'alcaldessa i alcaldable per Junts per Sant Cugat, Carmela Fortuny. T'agraïm moltíssim que ens atengues. Jo us agraeixo també a vosaltres. Comencem en el primer bloc de l'entrevista més referent a com arriba la candidatura a aquestes eleccions. I el primer és que és una nova candidatura. En les últimes eleccions tu participaves en una llista que era la de Convergència i Unió. Com ha estat el pas d'un lloc a l'altre? Bé, estem en un moment en què la gent ens demana fer una política d'una manera potser una mica diferent, no? No ara, des de fa, jo penso, ja uns anys. I això és el que vol representar doncs, aquesta llista de Junts per Sant Cugat. Arriba d'una manera generosa per part del PDeCAT, que cedeix els seus drets electorals, a que jo, com a alcaldable, doncs, pugui triar una llista que compleixi uns requisits, que és la transversalitat, l'estima per la ciutat, que representi diferents sectors, que representi diferents edats i que estigui compromès amb el país. I, per tant, una llista en la que 19 persones són independents, no pertanyen a cap partit, però són persones, a mi m'agrada dir, molt dependents d'aquesta ciutat i que s'estimen aquesta ciutat. Com és que Eloi Rovira, que és el president del PDeCAT, no està fins al número 7? Bé, perquè les coses les pots dir, però i les pots explicar, però també han de ser certes i, per tant, han de ser autèntiques. Jo tenia molt clar que els primers números de la llista havien de tenir una combinació de renovació, alta renovació. Jo mateixa, tot i que vinc del PDeCAT i de Convergència, és la primera vegada que em presento com a alcaldessa. Soc la primera vegada que soc candidata. Però també havia d'haver-hi doncs, aquesta regeneració i per això aquestes cares noves doncs, en els primers llocs, però també un equilibri també amb una demostració clara, visualització de bona gestió, com és el cas en aquest cas de la Cristina Paraila. El senyor Eloi Rovira també puc considerar que està en un dels llocs també per sortir, no per quedar-se. No, però crida l'atenció, no? Quan mires els primers llocs, entre cinc primers sou dos que repetiu. Sí, justament per aquesta voluntat de com ha de ser aquesta llista, aquesta transversalitat, i al final doncs has de triar i has de ser també conseqüent amb el que prediques. Quina expectativa teniu? Expectativa? Nosaltres pensem que podem guanyar les eleccions, crec que les guanyarem, però també crec que encara que no les diguéssim, no poguéssim governar, crec que les expectatives han de ser en obrir el govern a aquells projectes de la ciutat amb el que creus que pots sumar, en aquest cas obertament. Jo sempre ho he dit des del principi, que és un pacte amb Esquerra. Però és un pacte que, de fet, Esquerra està prioritzant, sembla, el pacte de les esquerres i no amb vosaltres. Sí, això també ho han dit molt clar. Han dit molt clar. Jo des de l'inici que he intentat doncs, que Esquerra entrés a govern, només quan ja vaig tenir l'oportunitat no?, de ser alcaldessa de la meva ciutat, vaig proposar a Esquerra que entrés al govern. Ells doncs, ens van dir que volien ser una alternativa al govern actual de la ciutat. Jo ho respecto, però jo continuo doncs, sent fidel als meus pensaments i al que la gent ens demana. La gent ens demana unitat. I en aquest sentit doncs, continuarem persistint en aquest tema. En un parell d'actes has apuntat concretament a la CUP com el partit que posa en amenaça el model de ciutat. Això s'entén dins de la lògica de demanar a Esquerra que no se sume a ells i que vinguin vosaltres però no posant en risc tot això? Això és una voluntat d'explicar a la gent el que pot passar a Sant Cugat i ser coherent amb el nostre missatge. Nosaltres, el nostre missatge és un missatge molt clar. Nosaltres volem preservar el model de ciutat i també volem afrontar els reptes que té aquesta ciutat, com són la mobilitat, com és la seguretat i com és l'habitatge i també la cura del medi ambient. No? Aquest model porta doncs, amb evolució, doncs, amb 32 anys de govern, amb diferents moments no?, del nostre projecte polític i ara en un moment molt més actualitzat i en un moment també, diguéssim, molt més transversal. No? A la gent li hem de poder explicar quan voti què pot passar. Si nosaltres defensem preservar aquest bon model, doncs és un model que està totalment en contraposició amb el model o el projecte polític que explica la CUP. I quan ens diuen no? doncs que es volen ajuntar tots per fer-nos fora, doncs això entenc que vol dir que la CUP pot entrar al govern de l'Ajuntament i això vol dir doncs, que quan nosaltres parlem de
a mantenir impostos, la CUP vol pujar impostos. Quan nosaltres parlem d'un model de seguretat, doncs la CUP parla d'un model de seguretat totalment antagònic, i que quan parlem de que des de la col·laboració público-privada es pot prestar un bon servei públic, doncs els companys de la CUP parlen de municipalitzar-ho tot. Crec que la gent això també ho ha de saber. No és una crítica a la CUP. Jo he estat una persona que crec que amb la CUP hem estat molt dialogants, hem tingut doncs alguns aspectes amb els quals ens hem pogut posar d'acord i continuarem posant-nos d'acord. Però amb el que és el global, no?, del model de ciutat i de, sobretot de concepte, no?, de com gestionar la ciutat, és evident que som unes maneres de fer i de ser totalment contraposades. No, però te preguntava sobretot, perquè la CUP, cert que ara és el cap de l'oposició, però l'expectativa de creixement palpable, diguem, parlant amb possibles votants, en els actes, és d'Esquerra, no és de la CUP, no? O sigui, que realment és Esquerra el partit que potser pot posar més en risc, no la CUP. És que amb Esquerra estem destinats a entendre'ns. O sigui, jo el que explico a la gent, o el que he explicat en aquests mítings, o més en el tu a tu, és que tot i que la CUP no seria, doncs, la força, diguéssim, que seria la més votada, segurament, val? Mai es pot dir que no, però segurament el que està clar és que sí que quan parlen tots d'ajuntar-se totes les esquerres per fer-te fora, està clar que serà un govern compartit amb la CUP i d'Esquerra compartit amb la CUP, i per tant aquí és on a mi els models em trontollen. Tot i així, amb Esquerra heu tingut 3 pactes d'estabilitat pressupostària, sí. I fins i tot aquest últim el van aprovar, recordant, els 2 primers no es van complir, no estem tan satisfets, l'aprovem per responsabilitat, però en certes reticències. Bé, aquesta és la seva opinió. Quan tu mires el seguiment, no?, dels acords, doncs s'han complert moltíssimes coses, moltíssimes. I sí que he de dir que en aquest darrer acord, doncs, hi ha hagut molt seguiment, hi ha hagut molta acció conjunta, i jo veig en clau molt positiva, primer, la feina prèvia que vam fer amb Esquerra, l'acord que vam arribar i també, doncs, evidentment, la consecució d'aquests objectius. Va ser un error pactar amb el PSC? Bona pregunta. Directa. Sí. Jo crec que per l'estabilitat de la ciutat va ser bo pactar amb el PSC en el moment en el que hi havia un 155, el PSC havia de sortir fora del govern. I així és el que va succeir. Vosaltres aspireu a fer una candidatura transversal ajuntant tots els partits, era, de fet, l'encàrrec que va fer el PDeCAT, i finalment no ha pogut ser així a nivell de partits, com a mínim, encara que incorporeu independents. Malauradament, sí, sí. Què ha passat? La voluntat, ha passat que nosaltres ho hem volgut i els altres ens han dit que no. Això és el que ha succeït, que fins i tot ho hem estat treballant de la mà de la ANC. No estic explicant cap novetat, evidentment que l'ANC, doncs, no es posiciona políticament, però sí que es posiciona de cara a la unitat i de cara a la unitat sobiranista en els pobles i a les ciutats, no? No ha estat possible, ho respecto. Quan no he trobat, doncs, la unitat des dels partits, doncs he buscat la unitat des de les persones, i per això aquesta llista transversal que també identifica, doncs, aquesta estima i aquesta defensa del país. Com heu gestionat l'assumpte de Demòcrates, que inicialment va dir que es sumava a Junts per Sant Cugat, però posteriorment per la direcció nacional van dir que... Sí, ha estat com un moment estrany, eh? Jo sí. No ho he acabat d'entendre. Tampoc he tingut massa oportunitat de parlar-ne amb ells, però... Ah, no, perdona, no, tu parles ara de Demòcrates. Ah, pardon, sí, és que ara m'has pensat que m'estaves preguntant per primàries. Ah, no, no, no. Per primàries Sant Cugat. Val, no, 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 és que ara no, m'havia confós. Aquí hi ha hagut un... Va haver-hi un inici, no?, el que semblava que podíem anar junts, que Demòcrates fins i tot va manifestar públicament això que comentaves, no?, que vindria, doncs, donaria suport, no?, a Junts per Sant Cugat. Després han estat, jo crec, que un tema més intern seu, en el qual jo respecto i no m'hi vull posar. Jo el que tinc molt clar és que tenim una persona molt vàlida a l'Ajuntament, no?, com és el Carles Brugueroles, que jo també el volia tenir en el meu equip, i ell, doncs, en aquest cas, doncs, va decidir fer un pas endavant per donar suport d'aquests Junts per Sant Cugat, i el tenim a la llista. I estic segura que moltes de les persones, no?, de Demòcrates, que també, doncs, donen suport, doncs, a aquesta candidatura, ens faran confiança el dia 26. El teniu de número 11, que és just els representants que teniu ara. Bé, bueno.
confiada en tindre'ns de nou. Les eleccions, els resultats ho diran el dia 26, però home, seria un molt bon resultat el número 11. Per això jo crec que estratègicament el Carles està al número 11. D'acord, parlem de proposta. Ja m'has comentat abans, perquè ha sigut el gran tema de campanya, no? La defensa del model de ciutat que tenim en l'actualitat. I els reptes, importants. Sí, ara parlarem també. En els actes has dit que el model de ciutat s'ha de tindre en compte la proximitat, la modernitat i el progrés. Sí. Què és això? O sigui, què hi ha darrere de l'eslògan, diguem? Per tu tirar endavant un ajuntament o les polítiques d'un ajuntament o com una ciutat evolucioni, has de tenir molt clar la proximitat. La proximitat vol dir que l'alcalde o l'alcaldessa, que l'equip, ha d'estar al carrer. Ha d'estar al carrer i ha d'escoltar moltíssim. I això jo ho he fet des del minut zero, no ho he fet només en campanya, ho he fet des del minut zero. El divendres, comptava, els vaig dir al meu equip, compteu la quantitat de, no de fotos, sinó d'actes que hem fet, reunions, no? És impressionant. I això ho hem fet des del minut zero. Jo crec que aquesta és la clau també de la manera de fer de Junts per Sant Cugat. No només de l'alcaldessa o de l'alcaldable, sinó de l'equip que m'acompanya. Per tant, avançarem si som propers. Escoltem a la gent i tenim en compte les seves idees, les seves reivindicacions i també les seves preocupacions. Per tant, una política molt a peu de carrer. El tema de la modernitat. A mi m'agrada dir que Sant Cugat és una ciutat que pot parlar de tu a tu amb qualsevol ciutat europea. Jo em sento orgullosa de la modernitat de Sant Cugat i que la conforma la seva gent, la conforma el teixit empresarial, les associacions, el comerç, la conforma en definitiva les persones que hi viuen, hi treballen i desenvolupen també el seu projecte vital. No? I la modernitat també passa per tenir una mirada molt clau en temes de sostenibilitat i en temes de progrés. No? I aquí, quan parlem de confrontació, de xocs de model, és on jo poso en valor les empreses que han decidit instal·lar-se a Sant Cugat i quedar-s'hi. Jo sempre dic que a les empreses els hem de posar la catifa vermella, perquè les empreses són progrés. I amb el progrés i la prosperitat també podem fer bones polítiques socials. Crec que ho hem de fer amb aquest relat. No? Si tu apostes perquè les empreses arribin, grans, petites i mitjanes, arribin i s'hi quedin, hi hauran ingressos i a més hi hauran llocs de treball. El que hem de garantir és que aquests llocs de treball siguin de qualitat, siguin amb uns bons salaris i siguin dignes. També has posat en valor que aquest model ha estat en evolució i que té firma, dius concretament en els actes, sí, no? I sí. Recordes els tres alcaldes precedents. Sí. Però clar, quan parles amb la resta de l'oposició, diuen, ostres, els altres alcaldes potser no estem tan d'acord en el relat que planteges i fins i tot hi ha qui ho vincula directament als indicis de corrupció que han anat sortint, no? En el cas de Can Mates i la Boringer a Aymerich, en Pap 3 i altres Recoder i finalment Conesa, que un poc li va esclatar, no? Quan van començar a sortir els indicis i la pròpia sentència del Palau dient que denunciaria Convergència i no ho va fer. Sí, però fixa't que ells parlen d'això quan no hi ha ningú investigat, imputat, ni tècnic ni polític, ningú citat. Jo els dic, si tenen tan clar que la Conesa ha fet alguna cosa malament, que el Recoder ha fet alguna cosa malament o que l'Aymerich ha fet alguna cosa malament, doncs vagin als jutjats. Jo seré la primera que denunciaré un cas de corrupció o seria la primera que algú forani hagi utilitzat la plataforma del que era abans Convergència per fer les coses malament. Seré la primera i crec que els meus predecessors no, crec no, segur. Per tant, quan és aquest mantra i aquesta... Bé, aquest relat del 3% de la corrupció que acompanya tant a Sant Cugat, fan un flac favor a la ciutat, fan un flac favor als veïns i les veïnes. I en aquest sentit jo els interpel·lo i els dic, en comptes de parlar d'això, que no hi ha res demostrat, perquè sembla que sigui l'únic argument que tinguin per anar a la contra, doncs per què no parlem de ciutat, per què no parlem d'habitatge, per què no parlem de mobilitat, per què no parlem de seguretat, no? I sí, em sento fidel al projecte d'aquests 32 anys, perquè han estat 32 anys en els que la gent ens ha votat, amb diferents matisos polítics. Alguns els compartiré més o menys, però tots fidels a un model de ciutat, a un projecte de ciutat. Ara parlem dels temes a abordar, però deixem que tanquem aquest bloc més vinculat als indicis de corrupció. Dius, no hi ha res demostrat, sí que hi ha una sentència del cas Palau que afecta Sant Cugat. Però no hi ha cap polític del govern de Sant Cugat, ni cap tècnic
que estigui imputat, que estigui citat o que estigui jutjat. En qualsevol cas, l'Ajuntament pot fer algun... l'Ajuntament de Sant Cugat pot fer alguna cosa, canviar alguna cosa de funcionament, no sé, per a no tornar-se a trobar en una situació com aquesta? L'Ajuntament de Sant Cugat ha de fer tot el possible perquè hi hagi un bon, diguéssim, sistema de transparència i de correcció administrativa i en l'adjudicació. Aquí l'Ajuntament de Sant Cugat ha fet la feina, però en transparència sempre es pot fer millor, i per tant aquest també és un dels meus objectius si surto com a alcaldessa a partir del dia 26 de maig. Mireu, hi ha un organisme, no?, que s'encarrega de fer auditories sobre transparència. Nosaltres complim amb 94% la transparència. Amb un 94%. Volem arribar al 100%, però amb un 94% són organismes reconeguts, són organismes vinculats també a la Universitat Autònoma en aquest sentit, i aquests són els darrers resultats. No? També penso que és important que es tingui molt en compte que en les adjudicacions hi ha un membre de l'oposició que forma part de les meses d'adjudicacions, no? I per tant també són copartíceps en aquestes adjudicacions. I per tant, escolteu, nosaltres la feina ben feta, i també vull recordar una cosa molt important, que això la ciutadania doncs també ho sap, però és bo que ho recordem, no? Els polítics no adjudiquem, els polítics no fem els plecs de clàusules. Els polítics el que hem de garantir és que el sistema estigui ben regulat, i el sistema està ben regulat perquè hi ha cossos de l'Estat habilitats, com és l'intervenció i és la secretaria, doncs, que són els que fiscalitzen tots els procediments i per tant i que han de respondre amb el seu patrimoni. I per tant, en aquest sentit, no només l'Ajuntament de Sant Cugat, no? Sinó hi ha molts i molts ajuntaments que estan fent bé la feina. I una última cosa sobre aquest tema. S'havia de fer una auditoria d'un seguit de contractes, sí, perquè la primera vau decidir que no es tirava endavant. Vam decidir, ara ho has dit molt bé. No va ser només l'equip de govern, va decidir també... No, va ser conjunt, sí, sí. Va ser conjunt. Sí, sí, sí. No, és que de vegades l'oposició diu que som nosaltres els que... Bueno, vau decidir que aquella no tirava endavant, en qualsevol cas havien de fer una nova... Perquè hi havia empreses que havien estat implicades, i per tant va ser una decisió col·legiada també amb l'oposició. Això no ho poso en dubte. No, tu no, però ells sí que ho posen en dubte, i me n'alegro que ho treguis. Per què encara no hem tingut aquesta auditoria? Hem licitat ja el contracte, que està licitat, i per tant és un procés que no s'ha aturat i que continua. Per decret ja s'ha licitat la contractació. Per decret, no ha sigut concurs públic obert. Doncs. No, és que això ho he de fer jo. La licitació, o sigui, el fet de que s'iniciï la licitació és un decret. Jo no licito. Jo havia de fer un decret com a alcaldessa per iniciar la licitació. D'acord. Llavors, després ja, tenim algun calendari d'això? El procediment... Desconec, dos mesos... No sé, Parlem de temes de ciutat. Sí. En l'últim acte, de fet, vas apuntar quatre grans eixos a tindre en compte: habitatge, seguretat, mobilitat i medi ambient. Correcte. Comencem per habitatge, que ha sigut dels grans temes de mandat. I ens trobem en una ciutat quasi acabada que només li queda un creixement. Correcte. Què es pot fer per a realment incidir en el mercat? Es pot fer el que hem anat fent en aquests 30 anys de Promusa, que és construir de manera decidida més habitatge públic, reorientar-lo cap al lloguer. Jo aquí no em poso la medalla de que haguem estat nosaltres els grans idearis de reorientar-ho cap al lloguer. Aquí hi ha hagut grups polítics que han insistit i que jo crec que justament en això es basa la bona política, no? En també arribar a consensos i a dialogar amb els que volem construir ciutat. I per tant, construir habitatge de lloguer protegit, en aquest sentit nosaltres portem en el programa una planificació de gairebé 700 habitatges nous. Això té noms i cognoms a nivell de com ho farem, amb quin pressupost i en quina ubicació. Això és el Pla Promusa 2030, però ja ara jo et parlo d'aquest mandat. També aplicar de manera ferma aquesta modificació urbanística que vam fer de la reserva del 30%. Com sabeu, doncs, en el cas de Sant Cugat, aquesta modificació urbanística la vam fer no de manera obligatòria, perquè sí que hi ha el risc de que si s'obliga, doncs després haguem d'indemnitzar amb els diners de tots i de totes, no? I per tant, nosaltres, mentre la normativa no sigui ferma, nosaltres induirem, i amb això doncs intentarem arribar a incrementar aquest parc públic
de lloguer. També és molt important avançar amb d'altres mesures d'accés a l'habitatge, com és la creació de cooperatives. Jo estic contenta com a alcaldessa perquè ja n'hem iniciat una a Mirassol, som dels primers ajuntaments, per no dir el primer, que iniciem doncs, aquesta experiència, i ja tenim la reserva de dos espais més doncs, per tirar endavant aquest cooperativisme d'habitatge i també el cohabitatge. I jo sempre dic que tan important és l'accés a l'habitatge com el manteniment de l'habitatge, no? I per tant, tots els casos de pobresa energètica que abans comentàvem, tots els casos d'ajut al lloguer, ajut a pagar la hipoteca, que la gent es pugui mantenir en el seu habitatge i per tant, una bossa de diners de contingència, en aquest cas destinats a serveis socials, per mantenir la gent a casa seva. Serveis socials li faltes més pressupost i per això feu aquesta bossa o es pot fer alguna altra millora? Aquesta atenció ha de ser com més transversal. A serveis socials els hi arriben els casos, però no tots arriben allà. I per tant, aquesta gran aposta també perquè l'Oficina Local d'Habitatge agafi una mirada més transversal amb aquests temes. I hem estat treballant, i hem estat treballant conjuntament amb el sindicat de llogateres. Ben segur que tenim recorregut, no?, per encara fer-ho millor, però creiem en el paper d'aquesta Oficina Local d'Habitatge, perquè en allà es pot detectar, es pot informar, es pot fer d'una manera molt més monogràfica i ha d'haver-hi, doncs, necessàriament com fins ara, aquest vincle amb els serveis socials. Ja fa un moment que a Sant Cugat li queda un últim creixement, que ja esteu preparant-lo, i és Can Fontanals, no? I heu anunciat que gràcies... Sí, Can Mates i Can Fontanals. Té sentit ara construir allà quan estem pendents de tot el que pugui passar en Torrenegra i potser necessitem terrenys per a poder fer, bueno, compensar els terrenys d'edificabilitat en el cas de tenir una sentència desfavorable, perquè últimament tenim poca sort en Torrenegra. Clar, però té tot el sentit, té tot el sentit. Té tot el sentit que ens mantinguem ferms en preservar Torrenegra. Junts per Sant Cugat preservarà Torrenegra, tot i les pressions. Aquí, malauradament, s'ha trencat el consens polític, s'ha trencat, i això la ciutadania també ho ha de saber. Hi havia unitat política en preservar Torrenegra i en aquests moments això també corre un risc, i té tot el sentit que creixem cap a la part nord, que creixem cap a l'autopista. Aquest creixement és un creixement que ha de ser gradual, és un creixement que no només ha de ser d'habitatge, també s'ha de combinar doncs, amb empresa, també s'ha de combinar amb equipaments i amb espai verd. Amb espai verd, eh? Per tant, aquest creixement, que és ja diguéssim el tancament, no?, de la ciutat, doncs anirà acompanyat de tots aquestes variables que et comentava, i a més en aquest creixement no només hi haurà una reserva del 30%, sinó que hi haurà una reserva del 50% per habitatge de lloguer protegit, i és aquí on nosaltres doncs, volem que Sant Cugat passi d'aquest 1,41% o 47%, perdona, d'habitatge públic a aquest 5% amb tot el... Així tot és molt poc. Així tot és molt poc. Així tot podem mostrar-nos satisfets en el sentit de que serem o podem ser en aquests moments, no?, dels municipis que més habitatge protegit tenim, val? Ja en aquests moments som dels municipis que més habitatge protegit tenim, però no és suficient, estem a anys llum de ciutats europees, i aquest hauria de ser gran objectiu, però també hem de ser realistes de que el punt de sortida, el punt de partida és baix. No només a Sant Cugat, sinó a la resta de l'àrea metropolitana, i permeten que insisteixin molt en un tema que sovint comento, no?, el tema de l'habitatge no és només dels ajuntaments. La solució de l'habitatge no és només dels ajuntaments. Els ajuntaments no podem solucionar l'habitatge de manera única i en solitari. És un tema que hem de treballar amb d'altres administracions, amb el govern de la Generalitat, amb el govern de l'Estat i també amb una política conjunta de tota l'àrea metropolitana. Repassem algunes mesures sobre habitatge que heu pres aquest mandat. Ja has comentat el 30%. I també el pla d'acció de Promusa, però en el pla d'acció, ara fent les entrevistes prèvies a la resta de candidats, m'han dit, ostres, que és al·lucinant perquè veiem el document i ara veiem que hi ha algunes coses que ja no es complix ben bé el termini. Hi ha una junta de Promusa, hi ha també doncs, les reunions totalment activades i en el dia sobre els temes de Promusa,
com en qualsevol política hi ha coses que has de flexibilitzar, però l'objectiu final és que estem construint i estem entregant les claus. I que la projecció del número global no és una altra que arribar a aquest 5% i no és una altra que fer aquests 700 pisos de lloguer protegit en el proper mandat. Per tant, estic en total desacord en quan diuen que hi ha aquesta clara desviació de que no estem fent la feina, perquè sí que l'estem fent, i l'objectivitat doncs, són l'entrega de pisos a Rius a Taulet ara fa doncs, un mes i mig, l'inici de la nova promoció Benet Cortada i tantes i altres promocions que tenim en marxa. Aquest mandat es va presentar l'índex de referència del preu del lloguer. Sí. Ens pot servir per alguna cosa a nivell municipal? Perquè ara de moment és purament informatiu. Sí. Tot serveix, tot suma. A problemes complexos, doncs, a diverses solucions. I crec que és una part que pot ajudar, però que no és l'única, malauradament. Però com pot ajudar? Perquè ara és informatiu. Hem de poder regular d'alguna manera i bonificar o sancionar? O... Aquí hi ha gent que diu que, doncs, que sigui obligatori, d'altres que diuen que no ens podem posar tant en el preu de lloguer. Jo, la meva resposta sempre és que no hi ha una única solució al problema de l'habitatge a la nostra ciutat o a les ciutats, perquè això és un problema i és un repte de totes les ciutats, sinó que han de ser múltiples, com la que et comentava, construir, cooperatives, cohabitatge, ajuts al lloguer, etc. Tot això ha de crear un ecosistema que ajudi a equilibrar aquesta necessitat i donar resposta. Creus que han funcionat l'Observatori Social d'Habitatge i la Taula Local d'Habitatge? La Taula Local d'Habitatge jo crec que ha funcionat i l'Observatori crec que ho podríem haver fet millor. En quin sentit? Bueno, en un sentit d'haver convocat quan tocava, d'haver donat la informació quan tocava, i crec que, espero que aquest no sigui el titular d'aquesta entrevista perquè t'he dit moltes més altres coses en l'habitatge. Crec que és important també que com a polítics doncs, reconeguem que hi ha aspectes que segurament se'ls podria haver donat un impuls diferent i també aquest és el meu repte, si sóc alcaldessa. I la taula sí que ha funcionat, eh? Ho dic perquè el sindicat de llogaters es va aixecar. Sí, són crítics. Bueno, és el seu paper també ser crítics i crítiques, eh? Però si... ens mirem les dades, ens mirem el número de desnonaments que tenim a Sant Cugat, ens mirem les persones que hem pogut reallotjar, ens mirem quan hem estat, no? Sobretot en aquest cas doncs, els equips tècnics, que és el que els hi pertoca doncs, en el moment, doncs, en el moment de l'acompanyament, també instant els jutjats. Crec que aquí, doncs, si mirem de tu a tu i a cara al sindicat de llogateres, ens dirien que tan malament no ho hem fet. S'ha de canviar alguna cosa a Promusa? Perquè és una de les coses que diuen des de l'oposició. De fet, diuen aquell quasi eslògan, de repensem Promusa. S'ha de canviar alguna cosa? Ho dic tant en el sentit de les promocions que s'han fet, planificació, però també en el tema que ha sortit les últimes setmanes del fill, no? del gerent. Crec que la filla del gerent va a la llista de la CUP. Oi que sí? Sí. Va a la llista de la CUP, no? Però què vol dir això? No sé, que només fan que reprovar el gerent, només fan que criticar el gerent, critiquen també o treuen en un moment que no toca, no? Molt electoralista, el fet de que un pis adjudiqués al seu fill, quan vull recordar que tot es va fer correctament, a més tenim un informe que així ho avala, que la CUP accepti, no? En les seves llistes a la filla del gerent, quan critica un gerent, no enquadra. Tampoc vull que aquest sigui el titular. Jo estic orgullosa de Promusa. Vas marcar-me que puc titular. No, home, no, faig broma. Tu posaràs els titulars que creguis, perquè ets molt bon periodista. Però crec que també és important que com a bon periodista faig aquesta reflexió i faig la reflexió de que jo estic orgullosa de Promusa. Hem fet molt habitatge públic, i els índexs de referència doncs, així ho avalen i encara ho podem fer millor. I per això aquest pla 2030, per això també aquesta reorientació cap a lloguer i també aquesta reorientació cap a altres fórmules com poden ser el cohabitatge i les cooperatives. I això ho volem fer amb l'eina que tenim, que és Promusa. Només sobre això del fill, jo que ja he pogut entrevistar a tots els candidats, sí. La CUP no ha dit res al respecte, qui més ha dit ha sigut Ciutadans. Ah, bueno, sí, doncs Ciutadans, no sé. Quin projecte tenen per l'habitatge de la nostra ciutat?
La seva proposta, i de fet és, això sí que és el titular de l'entrevista, és no veiem clar com s'ha gestionat Promusa, si cal la tanquem. Si cal la tanquem, ah, bueno, doncs si governen que la tanquin, jo si governo la reforçaré. D'acord, parlem de seguretat, que és un altre dels grans temes que ha marcat les últimes setmanes, sí. Bueno, i tot el mandat, de fet. Què ha passat en quant a nombre d'agents? Perquè recordo l'entrevista que vam fer a principi del curs polític, en què em vas dir, és cert que han hagut unes certes baixes i ara no ens trobem, estem molt lluny del llindar de la ràtio, però alhora estem fins i tot una mica per sota de com van començar el mandat. Sí. Bé, la seguretat va ser de les primeres coses que em vaig trobar sobre la taula quan vaig ser alcaldessa. Ja també com a regidora, però com que tenia altres responsabilitats potser no m'hi posava tant. No? I va ser un moment molt crític. El 2018 la gent li entraven a robar a casa seva. I en aquell moment jo crec que vam aplicar de manera molt ràpida doncs, una triple estratègia, la triple estratègia de la coordinació entre Mossos i policia local, compartint freqüències de ràdio, compartint reunions, compartint doncs, també doncs, doncs, unitats de paisà, també doncs, aquesta necessària proximitat que hem de mantenir amb els veïns, no? Aquesta interlocució i treball que hem tingut en reunions, amb els grups de WhatsApp, aquests grups d'alerta de WhatsApp, també amb mesures d'autoprotecció, de prevenció i també la tecnologia. També la tecnologia. No podem parlar només d'una de les tres variables, sinó que han estat, els bons resultats han estat la variable conjunta. I vull recordar que també tenim, tot i que no tenim assignats de manera continuada o fixa més Mossos d'Esquadra, en tenim de manera puntual justament per atendre aquesta situació de robatoris. Aquesta triple estratègia ens ha permès disminuir un 50% els robatoris. I això és una gran notícia. De totes maneres, la seguretat és plural. Les respostes també han de ser plurals i les accions han de ser plurals. Però cal augmentar el nombre d'agents de policia local? Cal anar augmentant de manera progressiva els nombres d'agents perquè la nostra ciutat també està augmentant d'habitants, està augmentant en necessitats de seguretat i sobretot no només pel tema de robatoris, sinó també les dones ens volem sentir segures quan anem d'un lloc a l'altre, la via pública ha de ser segura quan ens movem d'un lloc a l'altre i també els nostres nanos han de créixer també amb una prevenció i amb un bon coneixement, per exemple, de la seguretat vial. Nosaltres aquest any hem format a 4.300 alumnes en temes de seguretat vial. Per tant, la seguretat ha de ser plural i l'atenció a la seguretat ha de ser plural. Tenir més efectius no vol dir tenir menys robatoris, però és evident que gradualment aquests efectius han d'anar incrementant-se i així és com ho estem fent, tant amb la nostra policia local com la lícita reivindicació que estem fent de tenir més Mossos a la nostra ciutat. Què aportaria una nova comissaria com la que proposeu? Nosaltres no proposem una nova comissaria, proposem traslladar l'actual. Traslladar l'actual al costat de la dels Mossos perquè realment aquesta coordinació que hem tingut tan bona, tan bons resultats, també sigui una coordinació, diguéssim, en la ubicació, posar-ho fàcil. I que, a més, puguem reservar una part d'aquest terreny, d'aquest trasllat de la comissaria, pels esperats i desitjats i necessaris jutjats. Això ens permetria també fer un moviment d'equipaments que jo crec que és molt necessari a la nostra ciutat, que és que apropem els serveis socials a la ciutadania i que dignifiquem el seu espai de treball. I en aquest sentit, a mi m'agradaria doncs, que aquest moviment de la policia, de la comissaria, doncs, permetés acollir els serveis socials en l'actual comissaria en el centre de la ciutat i que permetés també que l'actual casa Mònaco, quan quedés alliberada, doncs, poguéssim ampliar i oxigenar doncs, el que és l'escola d'art. Parlaves també de mesures tecnològiques, això inclou els drons, inclou les càmeres, inclou el robot que vam veure. El robot és una experiència pilot. Que ha generat certa controvèrsia. Interès. Entre interès i crítiques, diria jo. No? Sí, les crítiques són bones, també. Realment un robot és la... És no és l'única variable. La tecnologia és múltiple en temes de seguretat, i així ens ho diuen els experts. Des de les APPs, no? Que ens permeten doncs, també identificar, treballar amb veïns, jo crec molt amb les APPs aplicades a la seguretat,
Les càmeres intel·ligents, amb un bon sistema de centre de control, et permeten no només enxampar, sinó identificar si hi ha comportaments estranys en un territori. Sant Cugat, orogràficament, és complicada de vigilar i de controlar, i aquestes noves tecnologies ens han d'ajudar, i també per la percepció de seguretat. I els drons, perquè tenim lladres que ens amaguen als boscos, i aquests drons ens permeten doncs, identificar mitjançant doncs, una tecnologia molt específica doncs, aquests lladres que ens amaguen als boscos. I per tant, no és només el dron, no és només la càmera, no és només el robot, que el robot en aquests moments és com a complement, no com a substitut, i sempre controlat per una persona i pel centre de control. Hem de veure aquests robots que ja estan funcionant en d'altres territoris, com el podem aplicar a ajudar en el patrullatge en zones una mica complicades. Hi ha alguna mesura menys policial o tecnològica? Perquè hi ha qui parla de densificar barris, de posar comerços en zones on no hi ha quasi presència en el carrer i no sé, un fort de pa faria que com a mínim passara gent per allà. No? Això com ho veus? Altres mesures de... Altres mesures, sí, sí. Bé, vam aprovar una moció no fa massa, no?, del tema dels camins segurs. Bueno, parlen de camins de la por, jo parlo de camins segurs, jo en positiu, que justament ara estem treballant, que és millorar tot el tema de, no només la il·luminació, sinó la vegetació, l'arbrat, perquè les persones quan van d'un lloc a l'altre de la ciutat i els camins estan, bueno, que podem millorar, no?, aquesta percepció, no?, de seguretat, doncs la puguem fer, no? Crec, jo hi crec, amb aquestes altres mesures, més enllà de la presència de la policia al carrer. I els agents cívics i la figura del sereno, que també hem fet algun municipi, també poden ajudar? Sí. Perquè al final ells no, tampoc són policies, no han passat per l'escola. Però ajuden. Ajuden moltíssim. Ajuden molt els agents cívics que ha estat una... van començar amb plans d'ocupació i ara ja són agents cívics, no?, que ja els tenim totalment integrats en la plantilla de l'Ajuntament i que els volem anar incrementant. Jo crec que serà el mandat també de veure aquests agents cívics fins a on poden arribar. En aquest sentit, nosaltres hem iniciat ja uns grups de treball justament per identificar i per treballar conjuntament doncs, amb experts i també amb gent de la societat civil cap a on han d'anar doncs, les accions d'aquests agents cívics. I la seguretat també va molt vinculada als cossos, diguéssim, de voluntaris que ens ajuden en el dia a dia de la ciutat i en les activitats de la ciutat que requereixen d'aquest acompanyament. No? Jo vull posar en valor doncs, l'ADF, la Protecció Civil, Creu Roja, Bombers... Però bé, són persones que en el dia a dia, quan hi ha esdeveniments importants i que també hem de ser segurs, però a la nostra ciutat doncs, els tenim sempre a peu del canó. Un dels temes que també heu reivindicat és la mobilitat, com s'ha d'afrontar. De fet, la mobilitat jo sempre la tenc com un gras pastís i ho hem vist aquest mandat. Han tingut àrea verda, blava, vermella, carrils bici, el debat de l'hipòdrom i ara se'ns acaba el contracte del bus urbà. No? Sí. Cap a on ha d'avançar la mobilitat perquè tot això sigui coherent entre si? Nosaltres hem de pensar cap a una mobilitat sostenible. Jo sempre dic que vull que Sant Cugat s'hi respiri bé. Vull que Sant Cugat no hi hagi contaminació. Vull que Sant Cugat sigui una ciutat en la que els carrers, les places, l'entorn cada vegada sigui més pensat per les persones i no tant pel cotxe privat. Però també trobant el necessari equilibri per la necessitat que moltes vegades pues, tenim de mobilitat amb altre tipus de mobilitat que no és tan sostenible i que el necessari equilibri doncs, amb el comerç, amb les persones amb dificultats no?, de mobilitat reduïda, etc. No? I per tant, tot això ho hem de tenir en compte, però amb una aposta valenta cap a aquesta mobilitat sostenible. Si volem respirar bé, hem d'anar cap a la mobilitat sostenible. I aquí, la mobilitat sostenible té molts factors. Des de que siguem capaços com a equip de govern i com a ajuntament i com a ciutat a tenir una xarxa de busos doncs, amb la freqüència adaptada a les necessitats de la ciutat, amb aquest transport a demanda i flexible que ens està funcionant també a les Planes, que ara implantarem a la Floresta i que també està implantat doncs, a Can Barata. No? Per tant, una bona xarxa de mobilitat sostenible amb transport públic, ja sigui ferrocarril, ja sigui tren, ja sigui doncs, autobús. Et deia si feies pròpia la proposta que ha fet la plataforma pel transport públic de xarxa d'autobús a Sant Cugat. Em feia pròpia, no et deia això, deia que l'hem treballada conjuntament.
Tenim la taula no? de treball conjunt entre Ajuntament i la taula de pensionistes, en la que hem avançat en moltíssims temes, i d'altres no ens pertoca, perquè el que hem de fer és instar. Jo he anat al Departament de Salut a instar doncs, per l'Hospital Públic i que estigui a Sant Cugat, també he anat al Departament de Benestar Social per doncs, reclamar la segona residència pública, i en aquest sentit també doncs, anem ja per bon camí, i perquè crearem aquesta plataforma de serveis per la gent gran, ja tenim el terreny reservat, i l'altre és el tema de la mobilitat. Ells feien la proposta de que hi hagués com una mena de tarifa, doncs, primer entre estacions, que aquesta sí que ha estat potser una petició més, una proposta més nostra, però ells també comentaven la possibilitat d'anar doncs, a l'hospital, mentre no el tinguessin, d'anar a Terrassa doncs, amb un cost zero doncs, pels pensionistes. I això ho estem treballant conjuntament amb l'autoritat de transport, que no és Ferrocarrils, justament per fer números i veure si això ho podem assumir. I l'altre bloc que parleu de medi ambient, ben bé com es pot ser més sostenible en una ciutat que realment és molt extensa, que sobretot a nivell de mobilitat és complicada. No? Clar. Mira, jo la primera cosa que faré, de les primeres que faré quan sigui alcaldessa, serà declarar Sant Cugat ciutat amb emergència climàtica. I això ja ens ho dirà tot. Ja ens donarà un full de ruta. Estem treballant molts aspectes en relació al medi ambient, tema de residus, tema de qualitat de l'aire, tema de mobilitat, hi ha molts aspectes. Però jo crec que aquí passa també per escoltar també els nois i noies del Fridays for Future, de veure una mica què estan fent les altres ciutats. Com et deia, jo crec que Sant Cugat és una ciutat preparada per ser pionera i per arrastrar, diguéssim, no? Diguéssim, iniciatives per tirar endavant una cura pel medi ambient, i en aquest sentit crec que passa perquè declarem aquesta emergència a la nostra ciutat, i això al final ens farà i ens obligarà a continuar treballant, però potser amb més intensitat de la que hem fet fins ara. Parlaves fa un moment de la plataforma Pensionistes, ells també tenen un llistat de reivindicacions locals. Tenen moltes, les feu pròpies també? Les conec. Quan les dius les fem pròpies, què vols dir? Perquè ja han fet un document concret, si les assumiu com a... Oh, i tant. No, és que ara em pensava que deies com si nosaltres fóssim nosaltres els que haguéssim tingut la idea. No. Són ells que, arrel de molta feina i per part d'ells també de molta reflexió, doncs han tirat endavant moltes propostes que espero que no es polititzin. D'acord. I sobre l'eix nacional, sou un partit clarament independentista i els ajuntaments també tenen el seu paper en aquest debat, però hi ha una candidatura concreta, que és Primàries, que el que critica és que la resta de partits independentistes més bé estan fent autonomisme i no tant independentisme, de certa manera, no? Jo crec que la gent de Primàries s'ha equivocat una mica, perquè jo els respecto, però de fet el de les Primàries ha estat un tema que va sorgir de la ANC. Jo crec que també s'ha de reconèixer quin és el dret d'autor de les Primàries, no? I aquí Sant Cugat, des del primer moment, la gent de la ANC va dir que aquí ja hi havia garantida una diguéssim, una prioritat, no? I una majoria sobiranista, no? Gaire garantida, i que per tant no es plantejaven aquí Primàries, no? Llavors, en paral·lel, doncs, surten unes altres Primàries, i jo crec que potser s'han equivocat, però bé, en qualsevol cas, el dia 26 de maig ho sabrem. D'acord, ara algunes preguntes molt més breus i concretes. A nivell territorial, hi ha una plataforma a la Floresta que demana un Consell del Poble en un camí cap a una EMD. Això ho veieu bé? Jo crec que són ells que ho han de triar, no? Si hi ha una plataforma i al final la gent de la Floresta ho vota, i ho vota en positiu, doncs buscarem els mecanismes de tenir un bon veïnatge. No ho veig bé ni malament, el que veig és que s'ha d'escoltar la veu de la gent. Per tant, el camí que proposen de fer una consulta ja el veieu bé. I tant. Bellaterra, Vallpineda, s'han d'annexionar a Sant Cugat? Bé, Bellaterra està ara en un procés de signatures.
han arribat al 60% de signatures. Jo m'hi he reunit amb ells i vaig amb la mateixa línia, és la gent que ho ha de triar. La gent que ho ha de triar, objectivament, Bellaterra es comporta molt al costat de Sant Cugat. Orogràficament estem més a prop, ells diuen que se senten més santcugatencs que bellaterrencs. Bé, en qualsevol cas, no sóc jo com a alcaldessa que ho hagi de decidir. Sí, però la decisió final del tot no és seua, sinó que depèn d'una banda en un primer moment de l'Ajuntament de Cerdanyola i si no de la Generalitat. Sí, primer ha de passar pel ple de Cerdanyola, que jo crec que votaran que no, però és previsible perquè alguna conversa he tingut, i després és la Generalitat. Per tant, el moment que la Generalitat dirimisca, quan demana el posicionament de l'Ajuntament, perquè és una de les coses que fan, demanar a totes les administracions afectades, l'Ajuntament dirà que si el 60% de signatures s'han recollit a favor i no hi ha cap problema tècnic, endavant. A mi m'agradaria que qui digués que sí fos el mateix Ajuntament de Cerdanyola. Ja, però jo, a més que parlo molt amb ells, i he parlat amb veïns i veïnes de Bellaterra, que fins i tot han vingut als meus debats per preguntar-me, no? Jo els dic que bé, la meva voluntat doncs, és atendre la voluntat de la gent, no? I que en qualsevol cas, si això al final es tirés endavant, doncs sí que el que hauríem d'establir és un bon conveni perquè no quedés perjudicada la gent de Sant Cugat, i segur que hi ha mecanismes. I Vallpineda? Bueno, estan encara en un procés molt incipient, no? Però m'agrada, perquè tothom vol venir a viure a Sant Cugat, però alguna cosa serà, no? Per alguna cosa serà, no? Preguntem-nos-ho. Coneixes el document de 15 mesures per al foment de l'economia social i solidària que ha fet la xarxa Economia Social a nivell nacional? Conec una mica, no en detall, però conec. Hi ha una concreta que vos l'he plantejat a tots els candidats, perquè no és que parli específicament de Sant Cugat, però sí d'un tema que es pot afectar, que és la gestió de serveis bàsics, no? Com l'aigua, que ara el que ens has acabat el contracte és interessant. Ells proposen gestió pública, però amb participació comunitària. Això com ho veieu? Jo crec, concretament amb l'aigua, que hem de treballar per un abastament de l'aigua, no? A la ciutat, que la gent trobi l'aigua el més bona possible i el millor preu possible. Si això passa per aquesta fórmula que dius, doncs serà aquesta. Si això passa per la col·laboració público-privada, serà la col·laboració público-privada. I si això passa per la municipalització, doncs serà per la municipalització. El que passa és que les experiències que tenim en municipalització no estan funcionant bé, i per tant jo opto per un bon plec de clàusules en el que com a ajuntament, no?, i com a equip de govern, doncs puguem apretar perquè finalment sigui la millor aigua al millor preu possible. Com és que no hem tingut l'estudi a temps, que hem hagut ara de fer aquesta pròrroga? Ha estat un tema complicat, perquè aquí doncs l'àrea metropolitana ens havia d'ajudar molt, finalment doncs no hem tingut els resultats esperats d'assessorament en aquest sentit, però bé, l'altre dia doncs en el plenari doncs vam poder fer aquesta pròrroga de 2 anys, que en aquesta pròrroga de 2 anys, en la que ja hi ha hagut moltes millores respecte al, diguéssim, concurs inicial, no? D'ara, no recordo ara, 30-74, abans que el Pla General Metropolità, imagina't, no? Doncs tot això s'ha anat actualitzant, i això la gent també ho ha de saber, que no estem en aquell punt de sortida, Hi ha hagut moltes inversions, hi ha hagut molta feina, i en aquests 2 anys podrem fer, podrem definir ben bé per arribar a aquest objectiu, que és el que et deia, la millor aigua, el millor preu possible. Que la factura no pugi. Perfecte. I una nova cosa per acabar, que són els pactes. Ja m'has dit clarament que Esquerra és prioritari. Si farà falta pactar amb algú més, qui seria possible pactar i amb qui no? És que no vull posar noms, Jordi. O sigui, nosaltres estem tenint molt bones sensacions en aquests dies darrers de campanya. La gent ho dirà, finalment. Jo crec que la gent de Sant Cugat valorarà el model de ciutat, valorarà la proximitat de la candidata. Jo només he tingut 10 mesos per ser alcaldessa, poc temps, però en 10 mesos he fet molta feina i la vull continuar fent. Jo estic energètica, tinc projecte, tinc llegat, tinc equip, i crec que la gent de Sant Cugat això ho sabrà valorar. També com a candidata doncs continuo dient el mateix, soc una persona de diàleg, de consens, i bé, si vols que em mulli una mica més amb el tema dels pactes, doncs pactarem amb aquells que s'estimin aquest model de ciutat i el defensin, el vulguin preservar atenent els reptes que ja hem comentat abans.
no vulguin atacar la nostra llengua, no vulguin atacar el dret de les dones o de les persones doncs, que també defensen els seus drets i les seves llibertats. Per tant, segur que hi haurà molt marge per pactes i consensos. Molt bé, Carmela, gràcies per atendre'ns. Gràcies a tu, Jordi. Molt interessant.